Estimats nois i noies de primer i segon, com ben segur ja sabeu, avui és Sant Jordi, un dia molt especial a tota Catalunya. Avui hauríem d'estar tots a l'escola, avui hauríem d'anar a veure les paradetes de la vila, avui hauríem de veure una bona gentada pel carrer regalant llibres i roses als seus éssers més estimats. Però també sabeu que avui aquesta diada no pot ser així. Aquesta diada de Sant Jordi ens hem de quedar a casa, però el grup de mestres que formem el cicle inicial del Col·legi Sant Ramon volem estar a prop vostre i us volem fer un petit regal. Volem que veieu i escolteu les nostres veus en aquest conte que hem preparat per vosaltres. Esteu preparats? Doncs a veure si al final del conte podeu dir-nos de quin color és allò que tant i tant ens agrada donar i rebre. De quin color és un petó? De Rocío Bonilla. Em dic Mònica, però tothom em diu Mini Moni. Quan vaig en bicicleta, sóc més ràpida que el vent. M'agraden les oranetes, els pastissets de crema de maduixa i escoltar els contes que m'explica la mare. A casa, sóc l'encarregada de les plantetes del balcó, perquè m'agrada regar-les i dir-los coses boniques perquè creixin més de pressa. Però de totes les coses, el que més m'agrada del món és pintar. Amb els meus colors pinto milions de coses. Sé pintar marietes vermelles, cels blaus i plàtans grocs. Fins i tot he pintat coets, pingüins i goril·les. Però no he pintat mai cap petó. De quin color deu ser un petó? El podria pintar vermell, com la salsa dels espaguetis. Definitivament no. Diuen que el vermell és el color de quan estàs empipat. I no fas petons quan estàs empipat. Verd? M'agrada el color dels cocodrils. Que macos són. I a més, són tan simpàtics. Però no m'agrada gens la verdura. I la verdura també és verda. Ni el bròquil, ni les bledes, ni els pèsols. Bah! Bé, potser les carxofes una miqueta, però... Groc? M'encanta el color dels girassols. I de les bones idees, perquè les bones idees són grogues, oi? Però tot i que els petons són dolços com la mel... No m'agraden les abelles! I si el pinto marró? Els petons són llaminers, com la xocolata, i màgics com el bosc a la tardor. Però... Blanc com la neu? Brillant com la lluna i les estrelles? Però els petons són càlids i la neu és tan freda. I petons de color rosa, deliciosos com els meus pastissets preferits? Que bons! Ui, no. De cap manera. És que no puc suportar les fades ni les princeses. M'han dit que el blau és el color de la tristesa. De debò? No deu ser pas per tant. No m'agrada el negre de la foscor, ni els monstres, ni el gris del fum. Però m'encanten els elefants, els rinocerons, els hipopòtams i les ovelles negres. Són divertits com alguns petons. La Mini Moni està feta un bon embolic. Mare, mare, tu saps de quin color són els petons? I tu?
De quin color creus que és un petó? Què tal? Com ha anat la cosa? Ara ja sabeu de què parlem. Parlem dels petons. Del petó que ens fa la mama quan estem malaltons. Del petó que ens fan els avis quan els anem a veure. Del petó que ens fa el papa quan alguna cosa no em surt bé i em vol animar. Del petó que em fa qualsevol amic quan fa temps que no ens veiem. I per últim, del petó que us fem arribar des de casa nostra, cadascú dels mestres que treballem amb vosaltres i que us trobem molt a faltar. Feliç Diada de Sant Jordi! I de quin color serà el proper petó que faràs?